Impulsem la tecnologia drone al país i dins de la Generalitat en el marc de l'ampliació de les instal·lacions del Barcelona Drone Center a Mollà, centre que és una de les 10 úniques instal·lacions tecnològiques dedicades als drons que hi ha a tot el món, a Mollà. Això és el que necessitem, precisament.